Sabem, a més a més, que la, que la confrontació no s'ha acabat. Necessitem, és clar que hem de confrontar un estat, perquè la repressió no s'ha acabat. És que no s'acabarà tampoc eh, per més lleis que fem. La pulsió repressora de les entranyes profundes de l'estat espanyol no és que s'hagi acabat, no, està més excitada que mai. I per tant, és clar, ens haurem de confrontar això, i tant que sí. Nosaltres no, no, no tenim no tenim cap, diguem-ne, dubte sobre que serà així, perquè, a més a més, ja han demostrat aquestes entranyes profundes de l'estat espanyol que són capaces de saltar-se l'estat de dret sense cap problema, sense haver de donar explicacions a ningú. No els importa, eh?, saltar-se l'estat de dret. En nom de què? En nom d'una cosa sagrada, que és la unitat de la pàtria. I en contra qui? Doncs d'uns que tenim també una cosa sagrada, però que se'n diu llibertat i se'n diu justícia. I aquesta confrontació de coses sagrades, eh, aquesta és la confrontació, que no la podem defugir. Ja que la volen defugir fem veure que estem parlant del mateix, no estem parlant del mateix. Qui defensa per damunt del valor de la democràcia, de la llibertat i de la justícia, el valor de la unitat de la pàtria, no parla el mateix llenguatge democràtic que nosaltres. I aquesta és la confrontació a la que nosaltres diem sí, si cal ens batrem Farem els sacrificis que faci falta per defensar aquesta idea. Insisteixo, és clar que estem defensant a Catalunya, estem defensant la independència de Catalunya, però volem una Catalunya independent perquè la volem democràtica, perquè la volem justa, perquè volem que sigui una república de llibertats. I res de tot això no ha estat capaç d'oferir-nos l'estat espanyol.